A continuació, estan entrant en el plató. Algú està entrant en el plató. Però sé que avui me pense que serà l'especial Toma Falsas, el programa d'avui, perquè ara el meu veí a les 12 del matí li ha pegat per foraheig en la paret. Penja quadros. Bricomanía. Veig a veure si és el de bricomanía. Dilluns i bon dia, i avui vinc content, perquè l'altre dia vaig recibir un WhatsApp, que el tinc així en la captura de pantalla, que no l'ha vist ningú, i aneu a saber per fi que a Cristian li se van a baixar els humos, i aneu a saber per què va primer. Jordi, fica'm la captura de pantalla, perquè ni més ni menys vaig rebre un WhatsApp de mama Cristian que me diu que no me minxa, no pica entre hores i des de dilluns no ha tornat a llevar-se els ous. I li dic, demà anirà primer. Fa, pues menos mal. Perquè d'un disgust pobret, pues això era, gràcies, dic, de res, per això estan els amics, en mayúscula. ¿Qué es lo que me estires de menos d'ací? Ja no per la quarantena, sinó perquè estàs d'Erasmus, no? Portes ja prou de temps, des de principi de curs fora de casa. Què és lo que m'estires de menos del poble? De que dius, és que això no us benifalleu. Vale, el pa del forn. Quaranteners, un dia més és un dia menys, avui dimarts 21 d'abril, crec que, a veure, ja no mos plou en el poble, en els alrededors no mos han aparegut encara notícies de si està ploguent o no. Avui tenim un programa especial perquè avui un dels nostres col·laboradors i periodistes del programa fa anyets. Exactament ne farà sobre els 20, més o menys 20 tirant avall, no sabem exactament, una mescla entre els 15 i 20, per ahí més o menys. Els presentem i que ens ho diga ell exactament els anys que complix avui. El primer en presentar, ell és Sergio Terrés, Josep Orobal, Cristian Rivera i Jordi Chulvi. Moltes felicitats, moltes felicitats. Teniu el cumpleañero. Gran, Sergio. Espera, que bufe. Virus. Xunteig. Sergio, aclarismos, quants anys fas avui? Entre els 15 i 20, més o menys, quants ne fas avui? Em fa 22, que me conserve molt bé, tio. Entre els 15 i 20, el que estava dient jo. Bueno, si algú vol felicitar-lo, que aprofite baix en els comentaris i que un gran felicitats, Sergio Terrés. Si voleu insultar-lo també podeu. Exacte, besitos, abracitos i poco más. Quan s'acabi la quarantena ja li estirareu les orelletes i li pegareu els 2 besos o sempre podeu cridar-li per FaceTime o via Skype i entrarem nosaltres en el programa. Primera secció d'avui i una que no poguérem fer ahir en el programa per ajustes de temps, la secció de Josep Orobal. Josep, la teua secció, avui la primera vez que no poguérem fer la teua secció. És que ja està bé, tio, sempre me deixeu l'última merda. Al final... Bé, a veure, pues la meva secció d'avui és una seccioneta que bàsicament ens diu el tipus d'amics que tenim durant la quarantena, perquè si algo fa que ens passe més ràpid el temps són els amics, no? Però ara s'han disfressat cada un de coses que no són realment. I el primer que tenim és ixe que no para de fer exercici tot el dia i antes no sabia ni botar a la corda. Vull dir, aquí no l'ha passat que té un amic que no sabia ni córrer i ara mateix apareix Usain Bolt. Home, això són els pitjors, Això tindrien que tindre pena de càrcel. Pena de càrcel perquè no estan seguint la dieta quarantena. Sí, anava a dir-ho, Sergio ja ho dia, que la dieta quarantena això no entra. No. El primer és tindre una mica així, el segon, tio, que veguen el programa, que això no se pot fer per culpa de la dieta quarantena. A aquestes persones les maneja el dimoni, Perquè sí, benifallorquines, feu aplegar el vídeo a tots aquests amics que continuen fent deport en casa sense saber exactament bé el que estan fent, com m'ha dit Josep, que es pensen ara que són Usain Bolt. Bé, els segons que tenim són un grupet que se pensen que són influencers i tot el que veuen en les redes socials intenten fer-ho. Però què passa? Que no tenen prou en fer-ho a ells soles.
tenen que mencionar-te a tu i dir-te, Feso, que ara jo faig el pino i me lleve la camisa. Feso, que ara jo me passe un paper del vàter fent tocs. Feso, que ara jo me faig no sé què i me pinte els ous també. Feso, saps què dir-te? No tenen prou en fer-ho ells, tenen que veure com tu ho fas també. T'obliguen, no? Estan ahí mencionant, estan obligant-te a fer-ho i... Cada un que faig els retos que vulgui. Si jo vull fer un reto, jo el miro i el faig. A mi no fa falta que tu m'ho digues. Claro, y tú en casa, mirando el móvil, que ya te la suda, lo que puchen es de mes. Estoy bien, pero este tío ahora... Jo el mòbil ara mateix el tinc per tindre, perquè no... És que ja ni el gaste, la veritat, No, jo el gaste per saber a quina hora anem a gravar el programa del dia i per saber més o menys les seccions lo que anem a fer en el programa i passar-me de bon dematí i ja està. Claro. No el tinc per res més, jo tampoc el gaste per res. Bé, el següent... Digues, Cristian, digues. No, que jo ni això. No, és alça per inèrcia, o l'alça. Cristian, que tots els dies fa tard al programa, Bueno, el següent és uno que n'hi ha uno exactament en cada quadrilla. No n'hi ha ni més ni menys. Uno. I jo crec que tots en tenim uno, que és ixe mi que des de que Pedro Sánchez digui que començava la quarantena, no saps res d'ell. O sigui, no saps si ha perdut el mòbil, no saps si s'ha mort, no saps si se n'ha anat a ajudar a l'hospital, no saps res d'ell. I arriba... El que està comunicat, el que s'ha ficat en el grup. Sí. I arribarà l'últim dia i dirà quedem. I dius, hòstia, però... Això sí. Tu no estàs mort, vull dir... Che, nosaltres pensàvem que havia faltat, ja. Clar, tio, però tots tenim uno, perquè jo parlo amb amics i això, i m'ho diuen el mateix. Sí, en el meu grup d'amics també n'hi ha uno xina que no diu res, tio, i no sabem ni si està ni si no està. Bé. Tots tenim un amic d'aixòs. Jo crec que tots... No l'ensenyat de vida, tio, que diguen algo, si no ens pensem que le ha passat algo. Per lo menos un día, estic así. Que llisga el grupo, per lo menos, que el llisga. Claro, que deixem esto. Bueno, que diguen estos blaus, per lo menos. No contestar, no contestes, però Llicho, gos. Estan pensant antisocials. El següent és, per mi, el més perculero i el que més molesta de tots. I és que és ixe que ha agarrat la flauta que tenia de l'escola i s'ha ficat a tocar la flauta tots els dies. Però és que no és que toca la flauta, és que toca la flauta. Toca la percussió en casa en dos bandejes. Ha trobat una harmònica que tenia en casa i toca l'harmònica. És que mon pare tocava la trompeta de xicotet i toca la trompeta. I se pensen que toquen bé, saps? I no toquen bé, per favor, no toqueu els instruments si no sabeu. O sea, lo que toque són els collons. No, això és Cristian Rivera, Jo aclarisc el que ha dit Josep, perquè Josep no està parlant dels músics professionals. No. El que sap tocar, sap tocar. I que toque molt. Que perteneix a una de les dues bandes grans que tenim en el poble, a això no. Josep està referint-se als que no són músics, agarren la trompeteta i se fiquen a tocar la trompeteta en casa. Que no saben si s'agarra aixina o aixina. El que en música bufa en la flauta en el nas. Ixo. Ixo. És que curiosament és que acaben expulsats sempre, Ixos són els mateixos, te vaig a dir més, ixos són els mateixos que quan van de xaranga per el poble o per ahí, que no saben tocar res, li diuen, clar, ja van un poc perjudicats i van a l'instrument de turno i diuen, me deixes tocar això. Que jo sé tocar. Però dona compte, Cristian, que sempre agarren el més fàcil, sempre agarren el tamboret, el tamboret o el bombo per pegar fort, per deixar-se i aventen a dos mans la massa. Pim-pam. ¿Nos vols dir algo en concret? No. Avui és el teu cumpleaños i jo avui estic de vacacions. Vale. Bueno, algun amic més? No, hasta així anem a secció, perquè si no me tiraria tot el dia i no tindríeu secció per vosaltres. I jo, a diferència de vosaltres, sou bona persona i me preocupa perquè pugueu fer la vostra secció. De veres, Josep, que mos alegrem de que tingués amics en els que pugues passar la quarantena i pugues ensenyar-nos lo que fa cada tipus d'amic. Ara passem a la següent secció del dia. Segon,
Siguiente. Mitad programa y ella ve de la mà de Cristian Rivera. Cristian, Què passa, Tato? avui mos portes equipació de futbol, equipació de Pumba. Sí, és que jo... o sigui, jo enganyo el cos, no és exactament dieta quarantener, però m'ho adapte a les meves necessitats. Però ixa, Cristian, ixa equipació és Pumba o Timón. Mira que roïn, tio. Joder! Ahí t'has lluït. I és el típic amic gracioset que al final no fa gràcia. Elisem amic, però Cristian, jo hauria preferit que t'hagués ficat l'equipació del Benifalló. Però bueno, no passa res. Ixa que és ixa quina equipació és? De quin equip de futbol és? De l'Eibar. No va. Primer, la del Benifalló, les que tinc que eren de quan jugava en Benjamín i en Alevín, i a mi això no me ve bo. Però és per enganyar al cos, perquè al final nosaltres seguim la dieta quarantener i simplement és perquè el cos vega que estem ahí, però no estem. Claro. Claro. Jo vaig enxant per enganyar i ja està. El cos, i si me volen enviar des del club de Benifalló una camiseta, jo encantat. Pues anem a fer una crida al club de futbol de Benifalló. Si pot i vol i entren en casa els presidents, per correus es poden enviar una equipació, sols la camiseta del Benifalló i ens la ficarem un dia a tots menys a Sergio, que Sergio crec que net, Entonces Sergio... Bueno, però i damunt la tinc per estrenar, perquè com mai jugava no me gastava la de la Tenim ahí el killer delantero. Bueno, Cristian, que mos anem per les rames. La teua secció. Bueno, avui vaig a fer el curtet i com no me podia clavar en Sergio perquè avui és el seu aniversari i tot, pues no sabia per on tirar molt, saps? I dic, vaig a parlar així un poquet en general, no? Primer, vaig a posar-vos una foto de l'altre dia, vam estar parlant dels balcons, d'una persona que mos ha enviat una foto d'un home, així torna a la contornada, d'un home que en el balcó ha opinat sobre esta situació en general de la quarantena, de tot el món, i ha dit una frase i l'ha penjat ahí en el seu balcó. Per favor, si tenim aquesta imatge, veus, este home s'assoma i diu, que mal està tot. I quanta raó té, home. Este home té molta raó. Que mal està tot. A quin nivell de desespero arriben, Sí. Però jo el veig molt bé, les plantes i tot, ahí. Ell està com en casa. Ara una bona persona de Benifalló diria, ja que burraes. Que burraes. I caligrafia el cuadernillo rubio, Sí. Som molt caseros. Tu pensa que l'home pot escriure molt, que això va en carta molt gran, entonces la caligrafia pues, se'n pot anar un poquet, està tot perdonat. Següent, Cristian, següent. Després tenim una de les conseqüències que està deixant ja el coronavirus, que jo sé que el Tato no vol parlar d'això, però jo vull parlar d'esta anècdota perquè és real, perquè, per favor, podem veure la foto? Ve de si no m'enganyes, de la BBC, sí, la BBC News, News World. Cuidado. Cal, perquè com és Word també mos toca a nosaltres. Si fos les BBC News, BBC no mos tocaria, però com és Word, a Espanya també l'involucra. I més a Benifalló. La BBC no era la delantera del Madrid. Bueno, i diu que n'hi ha uns pares de la Índia que han tingut 2 xiquets i que se veu que en el camp hi ha alguna que tampoc funciona i a uno li han dit Covid i a l'altre Corona. Això és real. Això és real. Imagina't que eres... Ixen matxes dels veïns nostres de Sollana és real que li han ficat a seus fills Corona i Covid. Els nostres veïns de Sollana que tenen l'humor... Crec que l'han perdut. No entenem. Bueno, i ja per últim volia fer-li un regal a Sergio Terrés perquè n'hi ha que alabar-lo també com a amic i no com a enemic i tinc un vídeo en el qual mos ensenyarà el seu pas de ball estrella, per favor.
la PM, tío, para la PM. I en això, Cristian, despedir la seva secció felicitant el gran Sergio Terrés, que ve ara la seva secció, següent secció del dia d'avui, dimarts 21 d'abril, ve de la mà de Sergio Terrés. Sergio. Bona vesprada a tots. Moltes felicitats, primer que tot. Sabem que avui és el teu aniversari. Per tant, encara que duri un poc més el programa, no passa res, ja anem a deixar que la teva secció siga completa. Així que, avant. I jo regalo m'haver-ho punt. Jo ja estava... L'altre dia ja farem una secció de Wallapop i és que m'ha quedat enganxat al Wallapop. No puc deixar-ho, tio. És la meva droga de tots els dies, el Wallapop. I he seguit investigant, però avui ho anem a fer d'una altra manera, tio, perquè he trobat coses que són impressionants. I avui anem a jugar al precio justo. Aprofite per dir que la gent pot jugar en casa i que se juga a veure qui escura els plats després de sopar, per exemple. És una bona idea. Per exemple. Sí. Jordi, tira... O qui fa el dinar el Sant Demà, també. O... Per exemple, sí. O qui neteja, qui passa la mopa. Serà per coses. I per jugar a aquest joc, què necessitem? Sergio, dimos els utensilis que necessitem per jugar a això. Vosaltres, paper i boli, que ja vos ho havia dit, i ahí estamos. I que estigueu àgils de ment per saber exactament lo que val. Recordeu, qui se'n passa perd. Molt bé, Sergio, pues vale, tira. Però per defecte, qui se'n passa perd, Vale, Jordi, tira la primera foto que han trobat per Wallapop, és real, la Vaticado, funciona perfectament com vegueu, perquè omplit el got, bueno, i la taula de sa abuela, perquè això és casa abuela. I al costat... Sí, perquè nota que està el cristalet i baix el mantelet. Però quina funció fa en teoria? La Vaticado, tio, això no ho has tingut mai, que meneja el colacao. El meneja solet, no te fa falta cullereta, mira si el meneja, mira. Que en ma casa no hi havia culleres. No sé si en la teua no n'hi havia. Sí, però, tio, això venia en el Vaticao grande. Això era comprant el pack gran de Colacao, jo també l'he dit. És que saps el que passa? Que jo era en Nesquik. Al costat i tot, el Colacao grande. Bueno, doncs això, Josep, és un debat que ja no toca, és un debat molt llarg, si eres de Colacao o de Nesquik, si eres de ketchup o de maionesa, i aquest debat ja entrarem un altre dia. Quan hi haurà gent de Colacao, tio, això no ho entenc. Però bueno, va, pezo justo, va. No, Josep, tu t'has criat d'una altra manera. Sí. D'un altre barri. Què direu que val? Pues... Jo el tinc. Vale, va. A la 3, 1, 2, 3. 1 euro, 2 euros. Pues no anem a tindre precio justo perquè el 1,30, Rivera? Sí, 1,30. Vale. Ja ho sabrem en el depot de la publicitat. 5 euros? 5 euros? Cago. Però si val el mateix que això que el pack sencer de Colacao. 5 euros, tio. Crec que val 10 euros, tio. Però no, el que més ha rimat sóc jo. El que més ha rimat és Josep, un punt pa Josep. Pícali l'oir, un puntito verde. Vamos ahí. Tio, este home és un lladre. Este va a Wallapop damunt que la té trencat, perquè és que se veu la Vaticao que està trencat, tio. Que atracar. Que xorra, que goteja. Se va a atracar a mano armada. Y este es pitjor que el de la moneda de 2 euros, que te perdonava la vida. Però n'hi ha gent que puja a Wallapop, pues, bueno, per entretindre's. Quarantenes. Mira la segona foto que tenim, que esta no te desperdici, perquè és impressionant. Mesa de oficina metálica, bonita mesa de oficina metálica de la década de los 60, con 2 cojones. Con 2 cojones. Pero, cañón, 2 pollons. Ahí. Sus huevos, ¿no? Con sus huevos. Ahí de la mesa metálica. Va, ja tenim el preu. Claro, anem a dir que cojones serien cajones. Ja, l'ensenyem allà. Penseu que escritoris en 2 collons n'hi ha poc. Tato diu 250, Oroval 90 i pues esteu enganyats tots perquè este home mos ha fet una ganga.
perquè el seu preu de veritat és, Jordi, 45 euros. 45 euros. Està tirat de preu, no? Jo és que al ser vintage ja Claro. pensava ja que pues, pujaria el preu. Per ser Exacte, vintage. jo l'he pujat el preu perquè era un objecte ja... Claro, jo també haver tirat més per lo alt, perquè... Sergio, jo crec que aquesta taula anem a comprar-la quan creem l'estudi de gravació El plató, tio. al plató. Va tindre 2 cojones, És una taula amb força, Ens dona temps a una fotet més, Sergio, una fotet més de l'última. Jordi, esta és l'última. Esta a mi m'agrada molt. Tenim la lavadora que està oxidada la chapa, pero funciona. Va bien, ninguna reparación. Seguro que ninguna reparación, si no, no estaría Home, oxidada. però el interior és un poc dudós i perillós, Jo no sé si obrir-la. La porta està tancada en celo? Sí. ¿No? Mira, en esta vos dono una pista. I això blau que regolfa per ells o que resuma per allà, què és això? Mare És de que Déu. Això serà el sabó. Si és el sabó que ix o és que s'ha creat ahí un mo, una capa de mo. No, donamos la pista, Sergio. Vida, s'ha creat vida. Dóna'mos entre què i què? Entre què i què pot estar? Os dono un abanico. Está entre la lavadora, entre el escritorio de antes, y ¿qué més te diria? I 75 euros. L'escritori recordem que valia 45, perquè era una ganga suprema, I Estan entre 45 i 75 euros. Sí. Jo... Ja el dic. Sí, ho tinc. Penseu que és Wallapop i la gent no... Jo tiré... A veure, 55... Oh, Jordi, Jo dimos tinc val 62,5. 62,5. Jordi, dimos lo que val, perquè val 50 euros. Per lo que veig, sou gastadors, Com se nota que no compreu un Wallapop, no sou que... No valorem el preu que té un objecte, sempre tirem per dalt. Per lo alt, Déu. És una ganga, Ara gastar. I penseu que és una ganga i potser mos fan un pack entre la taula vintage i la lavadora oxidada que no ha tingut mai ninguna reparació. Això estaria, el dia de demà, quan tinguem plató, la lavadora, perquè així, conforme canviem el programa, roba pagadilla i els endemà neta. La camiseta de Benifalló, la camiseta de Benifalló. Perquè jo vull revelar un secret als nostres quarenteners i és que estem fent-nos una equipació per al programa per anar tots igual. Si algun voluntari vol fer alguna donació per ajudar en que això és gavant i puguem anar tots conjuntats en la mateixa camiseta, pues bueno, estem molt agraïts. I hasta així la secció de Sergio d'avui, aniversari, que se'n va a dinar, a preparar el dinar pa demà. Ojo, No m'han de repetir les meves paraules. I ara està fent el segon berenar i està a punt de sopar. Molt bé, quarenteners, hasta així el programa d'avui. Demà més i millor. Recordeu, dimecres a les 8:30 ens tornem a veure.